tothom, jo em dic Clàudia, tinc quasi 11 anys i us vinc a parlar sobre un llibre que es diu La nena que va salvar els llibres. Aquest llibre està escrit per Klaus Habermas i Lisa Isanto i tracta sobre una nena que es diu Anna i li encanta llegir. Llavors, un dia va a la biblioteca i la bibliotecària li diu que els llibres que no agafa ningú desapareixen. Llavors, l'Anna intentarà salvar a tots aquests llibres. Ho aconseguirà? El que més m'ha agradat d'aquest llibre ha sigut que quan comences a llegir no pots parar de llegir i te l'acabes mitja horeta més o menys. És molt gruixut. També m'han agradat molt tots els dibuixos. És un llibre il·lustrat. Espero que us hagi agradat el meu primer booktuber. Espero que agafeu aquest llibre. Fins aviat!